El debilitament de l'economia és generalitzat, està fortament condicionada per la guerra a Ucraïna i la inflació. Fins al segon trimestre d'enguany, l'economia espanyola ha sabut resistir gràcies, principalment, a la reactivació del turisme i als alts nivells d'ocupació. Ara, però, tot apunta, diu l'AIREF, a un estancament. La majoria dels organismes ara mateix estimen una recessió per als països europeus, per a Alemanya, per a Itàlia. Si aquest és l'escenari, va ser molt difícil que Espanya escape a una caiguda del PIB durante dos trimestres o uno. La previsió és que el creixement del PIB entri ja en terreny negatiu aquest darrer trimestre de l'any, una senda que continuaria, segons l'autoritat independent, el primer trimestre de 2023. Això suposaria entrar en recessió tècnica, tot i que l'AIREF ho agafa amb pinces. Yo creo que la recesión se define de una manera mucho más amplia. Hay que mirar el mercado de trabajo, que en el caso de la economía española, desde luego, está en una situación y permanece en una situación todavía favorable. Hay que mirar muchísimas otras coses a l'hora de dir que estem en recessió. En qualsevol cas, els nivells de PIB d'abans de la pandèmia no es recuperarien fins al 2024. Pel que fa a la inflació, ara en el 9%, l'AIREF estima que l'any que ve es redueixi més de la meitat, fins al 3,9%.